Les motos, cotxes i tractors clàssics hauran d'esperar un any per retrobar-se a l'Espunyola. L'evolució dels brots de la pandèmia a l'àrea metropolitana i Lleida i les recomanacions del Procicat han obligat l'Ajuntament de l'Espunyola a anul·lar el tradicional mercat de recanvis i trobada de motos i vehicles històrics. La decisió es va prendre aquest mateix dilluns en un ple extraordinari, després de les restrictives mesures de seguretat i la impossibilitat real tant per part de l'Ajuntament com dels organitzadors per fer-les complir. En aquest sentit, el grup de voluntaris i voluntàries encarregats d'organitzar aquesta trobada han estat d'acord amb la decisió municipal. El mercat de l'Espunyola és tot un referent entre els amants de les antiguitats i els vehicles clàssics. Enguany hagués arribat a la 21a edició, per la qual els organitzadors havien fet un esforç per garantir les mesures de seguretat. L'empitjorament de la situació ha fet aconsellar la suspensió de tots els actes.